No respondre amb mals sentiments al mal que Déu ens envia. Reflexió. Si entenem Déu com la totalitat de la realitat, aleshores Déu inclou tots els altres, nosaltres mateixos i tota la natura. Així, Déu ens crea i ens destrueix, i ens envia tot allò que hi ha de bo i de dolent. Jesucrist, quan era crucificat, demanà a Déu Pare que perdonés als qui el crucificaven. El que realment demanava Jesucrist era força per perdonar a Déu pel mal que li enviava a través dels seus crucificadors. Si imitam Jesucrist, no sentirem ira per res del que Déu ens enviï, sigui bo o dolent, i estimarem Déu tant si ens crea, ens destrueix o ens crea imperfectes. Ens convé estimar Déu perquè vivim dins Déu, i si estimam Déu ens alegrarem, i si odiem Déu ens entristirem.